Joan Vila es tornarà a presentar com a candidat a les eleccions municipals del proper mes de maig. L'actual alcalde d'Aiguafreda ha decidit repetir perquè diu hi ha projectes en marxa al poble que han engegat i que li agradaria tancar. Amb 64 anys es jubilarà aquest 2015 i això li permetrà dedicar-se al 100% a l'alcaldia. Hem obert temes com el d'Aiguafreda de Dalt, molt potents, com el de Can Vallit, com el de la biomassa, és a dir, temes que caldria, com el del Pla General, que no el tenim encara tancat, i temes que caldria doncs tancar, i probablement, doncs, evidentment, a mi m'agradaria ser-hi quan es tanquessin, no? L'equip que l'ha acompanyat aquesta legislatura ha estat qui l'ha demanat que es torni a presentar. Aquest mandat ha governat amb 7 regidors i Vila confirma que tots ells tornaran a ser a la llista de la nova candidatura. Els que estem en aquest moment a l'Ajuntament hi serem tots, però la llista estarà reforçada doncs, amb altres persones doncs, que, amb els que també s'ha contactat i també estan interessades i també són persones doncs, molt disposades a treballar pel seu municipi. Aquesta ha estat la tercera legislatura de Joan Vila com a alcalde. Entre els projectes que vol desenvolupar en els propers 4 anys es troba la rehabilitació de l'antiga escola per convertir-la en un nou equipament municipal.